antro d'en Paco. Música, rock and roll i descontrol. Molt bona nit, amics del Cantafós. Tornem a ser aquí una setmana més per cardar tot el peure d'aquest món i tota la tralla que puguem escoltar. Ja sabeu, passarem una horeta escoltant la musiqueta que ens agrada a fondo. I si teniu alguna birra a la vora, doncs obriu-se-la, descanseu un rato i disfruteu del llamp de programa que anem a fer. Re, començarem el programa ja com hem fet sempre amb la música que he portat al cotxe. Aquesta setmana he fet el reparto a fondo, per tant he escoltat thrash metal en vena, thrash metal tot el puto rato. Escoltarem una banda de nova fornada, una nova fornada pels viejos com jo ja vol dir els 2000 pa'lante. Estic parlant de la gent de Havoc i la cançó que escoltarem és D.O.A. Vinga, va, tira, perquè me toca. Continuarem el programa. Ara aniríem per escoltar una banda mitiquíssima que fa 4 dies van plegar.
i ja rumoreja que poder tenen ganes de tornar. Ells són els Slayer, i hi ha un bulo d'aquells que ningú confirma ni ningú desmenteix, que si en Dave Lombardo, que és la bateria, pues, no tanca la porta a tornar-se a reunir amb els d'altra banda, a si en Kerry King no sé poll es diu, va, total, que s'estan fent córrer rumors i ojalà fossin certs. Si més no, ens trobarem l'espinet escoltant Slayer i una de les seves cançons preferides per mi, com és el Flash Storm. Vale, amics, anem per agafar una seccioneta típica del programa, com és escoltar un directe potent i contundent. Aquesta setmana escoltarem un directe de fa poquíssim, ja que és el directe que vam fer Sociedad Alcohólica a l'estadi de Mendizorroza aquest Nadal passat.
on te van interpretar una de les cançons que em carden més gràcia i que no he sentit mai d'ells en directe, que és la que sentirem, precisament, que és la de Feliz Falsedad. Una cançó que estava integrada també en el disc del Dia de la Bèstia mitiquíssim i que es va fer molt popular aquesta gran cançó com és Feliz Falsedad. Doncs res, deixem amb Soledad Alcohólica en directe cantant Feliz Falsedad. Esta se nos quedó en el tintero, como el festival va a ser en Navidades, en diciembre, pues oye, ya que la teníamos, la vamos a echar, ¿eh? Fuera de temporada, qué hostias. Me cago en la puta Navidad. Felicita, todos sonríen sin parar, todos sonríen sin parar, ¿a quién pretenden engañar? Y en Navidad mata también. Jesucito ya va a nacer. Que te pille un palestino, dale cabrón y que te duel. Pero un vino, el gran negocio va a comenzar. Los precios por las nubes están. Todos como los vas a comprar. Vale, continuem. Avui és el dia del thrash metal, tu, nano. Avui és un dia guarro i brut.
Avui ens hem agafat amb força, ens hem agafat amb mala llet, ens hem agafat amb ganes. Per tant, ara toca penya que hi vagi a fondo, com són els Yankees de Municipal West, que han tret disc no fa pas molt i l'estic escoltant moltíssim, bàsicament, moltíssim l'estic escoltant aquest disco i m'està agradant molt. Ja us dic, és per treure tota la ràbia acumulada en mitja hora, podríem dir. Aquest disc bàsicament és per això, és per treure ràbia acumulada. Doncs res, escoltarem Municipal West i la cançó High Speed Steel. Vale, amics, continuem el programa, ara anirem per escoltar les rareses de la setmana, que farem una història tota peculiar. Aquesta setmana escoltarem algú dels Reis Against the Machine, que al final han anul·lat la seva gira per aquí, tota la mandanga, i que bueno, es veurà si més endavant es tornen a reunir. Però volia recordar fa uns 3 anys, hi ha d'haver una reunificació dels Rage Against the Machine sense en Zach LaRocha, sense el seu cantant, però que es van ajuntar els Rage Against amb Cypress Hill i Public Enemy. Més o menys una representació de cada un. I van acabar muntant una amalgama de colors i d'història que realment que era curiosa i molt ben parida. Una de les seves cançons que van fer em recorda molt el Killing, em recorda molt altres històries, jo què sé, que la trobo super rara i super bonica i crec que era molt òptima d'escoltar-la avui a la raresa musical. Us deixem amb Prophets of Rage i la cançó Strange the Number. Staring at the cop with the hose in hand, by your water hit the fucking clock. We
that was inside my head. You forgot a motherfucker be on sock man. And you rally round the family feds left for dead. Sleepy eyes from the sheep, he's been looking at peace. Life receiving for the time, fool the believers. That's why they believe it. Strength in numbers. Tirem endavant el programa, tirem endavant, anirem per agafar gent de per aquí a la vora, gent de la terra ferma, de terres lleidatanes, hi ha car de temps que van sonant per tot arreu. Aquesta setmana estan donant la bona perquè els tindrem a la sala Wolf, no sé si aquesta setmana o si no és aquesta setmana serà ben aviat. Estic parlant de la gent de Ciroll, que vindrà a Car de Tralla juntament amb dos o tres bandes més aquí a la sala Wolf, i d'ells escoltarem el Doble o Res. Paciència, que també és l'esbar, com jo sense el fons d'or.
Vinga, vinga, podríem continuar amb més rareses, amb més coses, històries estranyes. Avui m'agradaria escoltar una banda de metal argentí, que no la tenia massa escoltada, la veritat. La veritat, una banda de nu metal, la tenia, doncs, bastant desconeguda. Me l'he estat escoltant i no pinten mal. Acaben de treure un disc recopilatori de dels seus èxits durant 20 i pico d'anys, on hi ha col·laboracions de totes menes. Hi ha des d'en Bunbury a molta altra gent. La cançó que escoltarem, precisament podríem dir que entraria aquí a la secció de la raresa, perquè el col·laborador de la cançó és el mític i guapo Juanes, cantant de Tengo la camisa negra. Aquesta merda de cançó, doncs el paio que ha cantat aquesta cançó, que ha fet aquesta cançó, els acompanya la gent d'Animal, cardant tralla de la bona. Ja en sabia, n'havia sentit alguna cosa, que aquest paio li agradava el metal. Però realment en aquesta cançó se surt bastant. Molt, molt recomanable. Animal, Juanes, i la cançó Solo por ser indios. Su cultura derramando sangre en las tierras, terror y fe, castigados solo por ser indios, solo por ser indios, solo por ser indios, presos de la ambición asesina. Solo por ser indios, preso de la ambición asesina.
Vale, va, va. Tornem a recordar, doncs, metal de segona fornada, diguem-ne així, ho direm així pels viejunos com jo, metal del 2000. M'agradaria recordar una banda que es va fer mitiquíssima també de nu metal 2000 i poc, com és la gent de Lacuna Coil, que acaben de reeditar un dels seus discos més mítics. Han agafat el disco aquest que van cardar el 2000 i poc, li han rentat la cara i sona, i l'han tornat a treure al carrer i sona de putíssima mare. L'únic que han acabat agafant les cançons i han cardat dues X al final i tant panxos. Això sí, la música també està editada de nou i molt, molt ben parit tot plegat. Res, escoltarem la Lacuna Coil amb la cançó Tyke Rope XX. Vale, va, cardem i gasto, continuem el programa, aniríem per agafar la seccioneta aquella en què escoltem una banda que canta en un idioma peculiar o diferent. Aquesta setmana he tirat per un idioma que cada cop hi trobo més bandes que m'agraden de cantant en aquest idioma, com és el suomi. Ja sabeu que el suomi és el que solen parlar per allà dalt a Finlàndia. He trobat una banda, doncs, que, hòstia, no carden gota malament. Sona a saber el que volen dir, a saber el que m'estan dient. Podem estar venint una moto, però bueno, bastant melòdic,
molt acceptable, molt maco tot. Re, us deixo amb ells, que són el Raca Aina i la cançó Sanotauat, Sanotauana. Vale, continuem amb més bandes finlandeses que estan d'enhorabona. Ja aprofitant que hem escoltat aquests cantant amb Suomi, continuarem amb gent de per allà dalt, com són la gent de Soilwork, que no fa pas molt van treure disc, però és que a part els tindrem per aquí tocant, si no vaig mal encaminat, a la Sala Salamandra a finals d'aquest any, principis de l'altre. Ells són el Soilwork i la cançó que escoltarem és Distortion Sleep.
Continuem el programa, anirem, li donarem un gir de 35.000 graus al programa, anirem per escoltar una mica de punk rock, una mica de punky, que aquesta setmana ens el passàvem de llarg, ens passàvem de frenada i una mica més i no en fiquem cap. Res, els dos temes que queden, per això ja us dic ara que són punkarres, a més no poder. La cançó que escoltarem ara és una gent que fan un tipus de punk, podríem, que em sembla que se'n diu Sugaroy. Ells són mítics dels, de finals dels 80, principis dels 90. Són els Vanilla Muffins i la cançó que escoltarem és No Punk Rock In My Car, que tria una tornada enganxifosa, no a lo següent. Bé, amics, hem arribat al final del programa, queda res i menys per acabar. Ja sabeu, donar les gràcies primer de tot a en Guillem Remisa, que ha estat als botonets, en Paco, que l'heu tingut davant del micro, ens podeu trobar a www.radioroda.cat. Al YouTube hi trobareu tots els programes de penjats d'aquesta temporada i d'anteriors, en trobareu un pilot allà penjats.
Si no, també podeu escoltar-nos a través de l'Spotify, on hi ha la llista setmanal que s'actualitza cada setmana. Cada setmana la tindreu actualitzada. Només ficant l'Anto d'en Paco a tot arreu, ens acabareu trobant. I si no, ja us dic, www.radioroda.cat, allà dintre també trobareu tots els programes de l'Anto d'en Paco. I res, anirem per l'última cançó, com és el cover de la setmana, com és d'una versioneta. Ja us he dit abans que quedava una altra cançó a punt carre. Crec que aquesta em fa especial il·lusió perquè em sembla que no l'havia ficat mai al programa i és un hit que t'hi cagues. Escoltarem una versió de Nino Bravo, de A partir d'un beso i una flor, que va fer un punky del Monzón, mític, més conegut com Manolo Cabeza Voló. Doncs escoltarem de Manolo Cabeza Voló Nino Bravo. Salut i sigueu valents. Hoy saldré de fiesta, por fin he pillado pelas y me iré a por Speed. Con 10 gramos en el bolsón me podré pillar un colocón digno de mí. Todo el día beberé hasta ponerme fino. De noche las papelas se me acabarán. Una pastilla azul con Coca-Cola y vino. Si se me pone duro esta noche jodré. Ya hay pa' ti un queso y un jamón, un chorizo, mortadela y salchichón. Pégale otro viaje al litro de brebaje, que aún quedan piedras dentro del bolsón. Más allá del bar habrá un lugar donde yo cada mañana iré a potar. Forjarán mi destino las chinas y los chinos. Lo que hoy no me he metido mañana caerá.